Bon vespre a tots. I doncs mira, aquestes escultures les podreu visitar durant tot el cap de setmana, que ja, com tu deies, hi ha aquesta fira aquí a Santa Maria, i a més, durant la setmana que ve els escolars d'aquí de Santa Maria també podran venir a visitar-les i conèixer una mica més a prop aquestes escultures que ara vos mostrarem. Però avui, aquesta inauguració és una nit un poc especial, i tenim a tots aquests nins i nines que també aprofitaran per fer en aquesta inauguració allò que aprenen en aquestes cases dels mestres, que com sabeu també és l'Escola de Música Andreu Torrents, l'Escola de Música Municipal. Hola, com està? Bé, bé. Bé, fan tot a coro ells, eh? Bé, bon dia, tot a coro. Que noms tu? Paula. Paula, i tu? Maria. Maria, mem, i les dues cantau? Sí. I de quin temps fa que cantau? Pues de l'any passat. De l'any passat, i ja ets tota una cantant? Sí. Ah, sí, clar, que vol dir? Mem, i per aquí de sa, aquests altres, tu que noms? Júlia. Júlia, i tu? Neus. Neus. I aquest lot, que estàs acompanyat de moltes lotes, tu? Jo m'he dit Miquel. Miquel, molt bé. Vinga, doncs, ara que els tenim a tots ells preparats aquí, m'heu de dir, men, que cantareu avui? L'aranya del sostre. L'aranya del sostre. I aquesta cançó, quina és? Una cançó d'una aranya. Clar. És que, clar, quines preguntes. Bé, una cançó d'una aranya, no? I quan la cantareu? D'aquí una estoneta? Sí. Sí. I per nosaltres, per qui mos veuen ara la mirada, no mos podem avançar un poquet? Sí. Bé, mira com ho fem això, jo donc que et surt i vosaltres cantau. Sí. Vinga, doncs. A la una, a les dues i a les tres. Hola, amigo, com fa tres, de sostre del dormitori, una aranya es fa dinar, sense gaire de bombori, per primer plat ha costat, un mosquit de les trompetes, que porten si posin plor, de sa fresca de poeta. Que te pareix? Molt bé, molt bé. Molt bé. Molt bé. Bueno, vos deixo aquí perquè m'anem a veure les escultures. Després vos tornem a escoltar, val? Que vagi bé. Adéu. Bueno, hem de dir que ells seran els encarregats de donar els sous en aquesta nit de l'art, podríem dir, perquè tots a Santa Maria i Santa Maria es podran passar per aquesta exposició que fan aquí a Santa Maria. I entram en aquesta exposició que ens espera el seu organitzador, Antoni. Bones, com anem? Per aquí te tenim. Com bé, va bé tot, va bé. Marxa? Sí, bueno, estem esperant. Moltes escultures veig aquí i de grans escultors. Conta-mos. Sí, aquesta exposició la feim des de fa 18 anys. De set edició? Sí. Però un any molt saltàrem, i enguany tenim una novetat, i és que no hi ha cap Santa Maria. Santa Maria hi ha molt d'escultors. I enguany què passa? Que feim una altra exposició dia 15 del mes que ve, del mes de maig, i se titula Santa Maria. Ah, molt bé. És a dir, així com cada any teníeu una combinació de les escultures de Santa Maria i d'altres, enguany, primer, totes de fora i després... una especial i més un lloc preciós, van dir. Tot Santa Maria, sí, en els claustres dels convents mínims, Can Conrado, i a més cada dia hi haurà concert, també tot fet per Santa Maria. Què te pareix? Concert i escultura? Concert, escultura, recital de poesia, màgia... Un pot de tot. Un pot de tot. Vinga, Toni, mira, no m'acabis de contar tot perquè després, si vos pareix, tornem a connectar en directe d'aquí res, dos minuts, i vos acabem d'explicar i mostrar aquestes escultures que podeu visitar durant tot aquest cap de setmana a Santa Maria. Fins ara. Molt bé, Raül, moltes gràcies.